El futur Conservatori de Menorca tindrà més de 1.200 metres quadrats i aprofitarà el gran pati posterior per fer un auditori subterrani amb aforament per a 400 persones. La rehabilitació de la Sala Augusta aconseguirà multiplicar per 3 l'espai útil d'aquest edifici protegit del centre de Maó, amb una inversió aproximada de 7 milions i mig d'euros. És una obra singular. Això és un edifici d'una qualitat arquitectònica molt elevada. Això ara que no són, n'hem de ser conscients. No només construïm un equipament públic, sinó que a més fèiem una obra arquitectònica, de valor arquitectònic. La complexitat de l'obra obligarà a invertir uns 2 anys per construir i equipar les aules. La finalització de l'auditori quedarà per a una segona fase. Avui s'ha presentat el projecte bàsic de la transformació de la Sala Augusta en un conservatori per a prop de 300 alumnes. Volta segur que hi va haver problemes des del punt de vista fa històricament en respecte a, en fi, el suport del conservatori. L'equip directiu ha participat d'una forma activa en les modificacions que s'havien de fer d'aquest projecte. Nosaltres sí que vam mirar molt bé que la qüestió de mobilitat, clar, nosaltres fem feina amb música, fem feina amb instruments de vegades amb un volum molt gros i necessitam unes facilitats a l'hora de poder fer feina i manejar instruments d'una banda a una altra. Des de l'Ajuntament de Maó s'ha insistit en que aquest projecte compleix 2 objectius, un és dotar d'un espai suficient i adequat al conservatori i l'altre la recuperació d'un edifici emblemàtic que du dècades abandonat.